Bon dia a tothom. El meu nom és David Hidalgo, soc caporal del cos de Mossos d'Esquadra i actualment destinat al grup del Servei Històric. Aquesta unitat és l'encarregada de la conservació, la recerca i difusió de la història del cos de Mossos d'Esquadra a tot l'Estat. Avui us acompanyaré en un recorregut que farem pel Museu del Cos de Mossos, que està situat a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, a la localitat de Mollet del Vallès. En aquest museu es recull gairebé 300 anys d'història, 3 segles, que el 2019 celebrarà aquest centenari, i el nostre data fundacional es remunta el 21 d'abril de 1719, quan la Capital General de Catalunya ordena la creació d'uns grups anomenats grups de paisans armats, que s'encarregaran de la seguretat del territori a expenses de la sortida a l'estranger de les tropes arran de la guerra de la Quadruple Aliança. En aquest context, neixeran les escoles de Catalunya, fusileros de muntanya, fusileros de pasanos armados, reben diferents noms en aquest primer moment de la seva origen. En aquest museu trobareu quadres de la família Veciana, una nissaga molt important dintre de la història del cos, que s'encarregarà de la seva comandància gairebé durant 5 generacions, des de Pere Anton Veciana i Rabassa fins al seu tataranet, en Pere Pau Veciana i Pastoret. En aquest maniquí podem observar una recreació de la uniformitat d'un esquadrista, d'un membre de les esquadres de Valls de 1719. La família Veciana es fa càrrec del cos des de l'any 1719 fins al 1835. Llavors aquesta comandància passarà a mans del comandant Josep Viver, la procedència del qual ja és d'origen militar, i la família Veciana es desvincula de la comandància des d'aquell any. Finalitzem aquest primer període de les esquadres de Valls i comencem el període conegut amb el nom d'Esquadres a Catalunya, que abastarà des de l'any 1835 fins a la Revolució de la Gloriosa, a l'any 1868. Després d'aquesta dissolució, ja avancem fins l'any 1875, on per iniciativa de l'Ajuntament d'Arenys de Mar s'inicia una campanya de restauració del cos. S'aconsegueix la seva implantació únicament a la província de Barcelona, i fet que donarà el nom a aquest període com el d'Esquadres de Barcelona. Aquest uniforme que estem veient va pertànyer a l'últim Veciana vinculat al cos, el senyor Miquel de Veciana. Estem acostant ja al segle XX, ja trobem les primeres fotografies, com és aquesta en la qual veiem a 2 Mossos fent guàrdia al port de Barcelona, al moll de la Fusta, o l'esquadra de Castellterçol. Aquest període que hem estat veient és conegut amb el nom d'Esquadres de Barcelona, que va estar des de l'any 1877 fins a la Segona República, l'any 1932. Aquell any, el president Macià canviarà el nom d'Esquadres de Barcelona a Esquadres de Catalunya i ordenarà el seu desplegament per tot el territori català. La Guerra Civil suposa un increment notable de membres del cos i una modernització del mateix. Com podem veure en aquesta fotografia, observem la unitat motoritzada, unitat que es crea l'any 1936 i formada per 7 Mossos d'Esquadra equipats amb motocicletes Harley Davidson.
aquesta vitrina observem el període de la Guerra Civil, on les tasques que tenien encomanades els Mossos, entre les quals destacaven la protecció d'edificis institucionals, la protecció de personalitats, vigilància i custòdia d'indústries de guerra i el trasllat i custòdia del Tresor Nacional. Aquest Tresor Nacional estava conformat per obres d'art, or, joies, etc. Aquest maniquí representa la uniformitat d'aquest conflicte bèl·lic, el qual és una uniformitat de circumstàncies amb un mono de treball i un barret tipus plataner. L'altre maniquí que tenim que esteu veient és un maniquí de ja període franquista amb un uniforme de campanya. Finalitzada la Guerra Civil, els Mossos d'Esquadra alguns d'ells queden custodiant els llocs de Mossos, aquelles antigues comissaries, i la majoria del gruix dels Mossos d'Esquadra marxen a l'exili acompanyant el president Companys. S'inicia llavors un període de patiment a camps de concentració i a l'exili del territori català. En aquell moment el cos es desfà i no tornarà a restaurar-se fins al 21 de juliol de 1950, ara amb el nom de Sección de Mozos d'Esquadra. La primera promoció autonòmica de la policia autonòmica remunta a l'any 1983, però no serà fins l'any 1984 quan la dona accedeix al cos. Aquesta uniformitat que estem veient és la primera uniformitat femenina. Observem una de les primeres motocicletes de les unitats de trànsit, així com un uniforme dels anys 90. Bé, doncs fins aquí el recorregut del museu, ha sigut ràpid, són 300 anys d'història resumits en pocs minuts. Us emplaço al que esteu convidats el dia que vulgueu venir a veure'ns aquí a l'Institut de Seguretat Pública i estem a la vostra disposició per tot. Gràcies.